L'Espanyol ve a afrontar una de les sortides més complicades del calendari. Els de Gai visiten el Cornellà, que es troba en un moment molt dolç de la temporada. El juvenil A, per la seva banda, vol seguir en la part alta de la classificació davant el Jàlac Terrassa, que és el cuer de la divisió d'honor. Després de l'empat amb l'Ebro, el filial blanc i blau confia en sumar un resultat positiu en un dels camps més complicats de la categoria. L'entrenador pericú José Aurelio Gay ens parla de les opcions del seu equip. Para nosotros es fundamental puntuar en este campo, seguir una línea positiva de conseguir algún punto y seguro que vamos a competir bien. Somos un equipo que compite francamente bien dentro y fuera de casa. El juvenil A, per la seva banda, visita el Jàlac, cuer de la categoria i que no ha aconseguit bons resultats en les últimes jornades. Els de Luis Blanco han de seguir sumant per seguir en la lluita pel títol. Blanco ens dona algunes referències del partit. Sé el context que m'he d'encontrar, sé la dificultat que té el Jàlac de Terrassa, perquè hem ido a competir allí i sempre ens han posat les coses molt difícils. M'espero el màxim part del Jàlac, sí que és cert que la divisió d'honor es muy corta y las jornadas pasan y cada vez la importancia de los tres puntos es máxima y en esas últimas jornadas todos los equipos tienen sus objetivos y te lo van a plantear de una manera muy difícil. I si no us voleu perdre cap compromís del futbol base, consulteu la nostra agenda.